Future Funded és la primera i única plataforma de crowdfunding pel finançament de la formació en tecnologia de dones. La iniciativa sorgeix quan jo i la meva sòcia treballàvem al sector de l'emprenedoria, la tecnologia, i veiem que les empreses tecnològiques estaven demanant un munt de professionals tecnològics i veiem al mateix temps que hi havia molts joves que estaven a l'atur perquè no tenien aquesta formació. I vam veure que hi havia una escletxa i vam començar a pensar de quina manera podíem solventar això. I vam veure que el finançament a vegades podia ser una barrera a l'hora de poder-te formar en aquestes noves disciplines. I va ser una mica en plan, i si pots fer crowdfunding de la teva formació, i aquesta és com la primera passa de tu com a emprenedor on tens que recaptar diners per la teva formació. Nosaltres estem enfocades en dones i en el sector tecnològic, perquè després de fer aquesta observació de que veiem que hi havia aquesta escletxa en el tema d'habilitats, vam veure que si miràvem una qüestió de la presència de dones en aquest sector, encara era més esgarrifós el tema. Al final és una eina que ens serveix per aconseguir finançament, però és molt més que això. Posant-ho en pràctica ens hem donat compte que serveix a molt més. O sigui, per una banda, has de crear com un projecte emprenedor, entre cometes, que seria aconseguir finançament per la teva pròpia formació. En el moment que tu desenvolupes tota una campanya de crowdfunding, també estàs desenvolupant una sèrie de competències que són més aviat softs i que tenen a veure amb el fundraising, estratègia de comunicació, fer-te un vídeo, explicar als altres per què tu mereixes ser finançat. I al mateix temps, al ser com finançament col·lectiu, el que fem nosaltres és que les recompenses típiques del crowdfunding són en forma de serveis amb les teves noves habilitats. Llavors, la noia que fa tot aquest procés de crowdfunding al mateix temps desenvolupa una xarxa professional al seu voltant.